Què és el GIA? És l'aplicació informàtica de la Diputació de Barcelona que facilita als ajuntaments la gestió de les activitats i establiments del municipi. Per poder gestionar les activitats, necessites informació. Al GIA en trobaràs molta, com per exemple la classificació de totes les activitats del municipi, les dades del titular i les de contacte, l'emplaçament, les activitats que tenen risc d'incendi, els centres que estan obligats a disposar de pla d'autoprotecció o els establiments comercials. És necessari que un ajuntament tingui una eina de gestió de les activitats com el GIA? Un ajuntament ha de donar compliment a la normativa d'activitats en el marc dels requisits de transparència i administració electrònica, de simplificació i de protecció del medi ambient. El GIA facilita la resposta a tots aquests requeriments. Quins beneficis té per a l'Ajuntament gestionar les activitats en el GIA? Connectivitat, treball transversal, base de dades territorial i simplificació. Connectivitat. Les sol·licituds per a la implantació, modificació, canvi de nom o baixa de les activitats es presenten en el Registre General i la informació s'incorpora al gestor d'expedients municipal. El GIA s'integra amb els gestors d'expedients municipals. D'aquesta manera, la tramitació administrativa manté al dia el cens d'activitats. Les activitats es representen en el SIG municipal i el SIDMUN de la Diputació de Barcelona i les dades es poden oferir en el portal Dades Obertes i el web municipal. Treball transversal. Per poder gestionar les activitats, cal que es treballi transversalment en una única base de dades. Base de dades territorial. La representació en sistemes d'informació geogràfica ens permet definir estratègies i és un valor afegit per a l'Ajuntament i les empreses. Simplificació. El GIA permet treballar de manera més eficient i facilita la implantació de les activitats al municipi. El GIA l'avalen més de 15 anys d'implantació i més de 200 municipis.